Ja tornem a ser aquí i avui dedicarem la segona part de l'Àrtic a parlar de llibres i de la vida, de fet, amb la Maria Boigas, la directora de l'editorial Club Editor, que enguany celebra els seus 60 anys recuperant, entre d'altres, textos de Catalina Albert, d'Aurora Bertrana i, en fi, un catàleg que no ens acabaríem. Maria Boigas, què tal? Molt bona nit. Com anem? Benvinguda a l'Àrtic. Estem molt contentes que siguis aquí amb nosaltres. És el primer cop que la Maria seu al sofà de l'Àrtic. El famós sofà de l'Àrtic. I avui havíem de compensar-ho d'alguna manera. Clar, 60 anys, igual anem una mica tard per felicitar-te, però felicitats igualment, Maria. És enguany que se'l celebreu? No aneu gens tard perquè l'escriptura notarial és de la tardor. És a dir, que al contrari. Meravellós! Som nosaltres que potser vam començar el sarau una mica massa d'hora, però, esclar, volíem aprofitar l'any i no esperar el mes d'octubre. Clar, vau fer una celebració abans de l'estiu d'aquests 60 anys, que, clar, a una edat, als 60, que un té com connotacions més de jubilació, diries que el Club Editor està més jove i energètic que mai? O tu, concretament? Jo quasi que et diria, espero que no, espero que siguem encara més energètics i encara més... Però sí que, si vols, és una cosa curiosa, perquè per una banda, 60 anys, tu ho dius molt bé, és l'edat associada a la jubilació, a la tercera edat, etcètera, etcètera. Per una altra banda, és una editorial que jo vaig recuperar, comprar i reconvertir en editorial independent ara en fa 14. Per tant, és la crisi d'adolescència. Les dues coses van juntes. D'acord, adolescència i edat de jubilació tot junt. Que és una cosa que lliga bastant, en realitat, amb el que és la jubilació avui dia. Es pot dir que, efectivament, quan la gent deixa de treballar i arriba a una edat en què, d'alguna manera, troba que ja té unes quantes hores de vol i es pot permetre de dir les coses que pensa i de fer les coses que vol, és la gran adolescència. Una dona, sens dubte, la Maria Boigas, que diu les coses que pensa, que fa el que vol. Fins ara li ha sortit bastant, bastant bé, en parlarem en detall. Però abans, si et sembla, Maria, anem a fer un petit repàs del teu perfil biogràfic. Maria Boigas Sales és una editora franco-catalana que s'ha convertit en una de les veus més respectades de les lletres catalanes. Nascuda a París i neta de l'escriptor Joan Sales, va començar traduint al català o al francès grans textos de la literatura, com per exemple, sense anar més lluny, Incerta glòria. Més tard, ja instal·lada a Barcelona, va comprar l'editorial Club Editor, tot recuperant així un dels segells emblemàtics de la literatura en català. Aquí ha apostat per autors clàssics i contemporanis, reivindicant les seves històriques portades i resituant-la en el lloc que es mereix. Ara, després de celebrar els 60 anys de l'empresa, comença la temporada recuperant les figures de Mercè Rodoreda i Aurora Bertrana, i nosaltres ho aprofitem per portar-la a l'Àrtic, on ens agraden els clubs que accepten tota mena de socis. Maria, començarem en pla Groucho Marx. Tu acceptaries tota mena de membres, de socis, al teu Club Editor? O no només val la qualitat literària, també hi ha una fina línia ètica, ideològica, a l'hora de triar què edites? Espero que ideològica no, vull que ètica sí. Per tant, l'idea és que siguin de famílies ben variades, que no s'assemblin entre si, però que sí que trepitgin la literatura amb un cert respecte. Títols d'autors nacionals, internacionals, bones traduccions, d'una editorial que, com apuntàvem al perfil, tu, diguéssim, compres el 2005, com a neta de Joan Sales, recuperes una mica aquell llegat, i no sé si hi ha alguna cosa, concretament, que dius, això ho vaig heretar, ho vaig aprendre, del meu avi, que tu vas arribar a conèixer, com a editor. Ja entenc la pregunta. És una cosa una mica contradictòria, perquè per una banda està molt clar que ho vaig fer completament marcada per la petja del meu avi. Això no hi ha cap mena de dubte, però diria que és una petja emocional, perquè ell va morir quan jo tenia tot just 14 anys i no vam tenir ni grans converses literàries ni encara menys converses culturals i que, a més, era un home molt de la broma i, per tant, parlàvem de coses que no tenien absolutament res a veure amb la meva activitat d'editora. Però la petja és enorme, això no hi ha cap mena de dubte. Al mateix temps es pot dir que, en el fet de comprar l'editorial i de reprendre-la, hi ha la voluntat de no actuar en herència en el sentit passiu.
no és una herència passiva, és l'afirmació que hi ha unes coses que jo tinc moltes ganes que continuïn vives i que es tornin presents, que no siguin associades a una cosa històrica, sinó que si les vull vives és perquè continuen important. Clar, el 2005 m'agrada molt que facis aquest matís de compres, no heredes. Tu vas a buscar aquesta editorial que havia diguéssim, comprat Planeta i que, per tant, formava part d'aquest catàleg, i tu la vols una mica reviure, tornar-la a posar en primera plana, donar-li rellevància. Quan ho fas, la teva declaració de principis màxima que vas tenir en aquell moment, la segueixes mantenint? Has hagut de canviar molt la teva visió del món de l'edició? La meva visió del món de l'edició i de la literatura que tinc ganes de defensar-hi no s'ha modificat gens. El que passa és que a mesura que treballes, i tu això ho deus conèixer molt bé, et tornes conscient d'allò que estàs fent. D'alguna manera, jo vaig començar amb una dosi d'inconsciència bastant gran. suposo que és necessari, també. I a mesura que treballes i que vas veient a què dius que sí, a què dius que no, cap on tires i com, t'adones que no és casual, que no és que estiguis actuant seguint una dèria o una inèrcia, sinó que, en el fons, estàs defensant una cosa. El que passa és que aquesta cosa la veus a mesura que els llibres dialoguen entre si. I això és una cosa que a mi m'impressiona, perquè quan mires enrere i vas veient la família que has anat constituint a base de publicar aquest llibre i aquest i aquest i aquest, que venen l'un al costat de l'altre, t'adones que dialoguen. I t'adones que dialoguen autors que venen de llocs molt diferents i d'èpoques molt diferents, de situacions històriques, vitals, col·lectives molt diferents, i que realment t'adones que la Bertrana dialoga amb la Charlotte Delbo de manera claríssima, que la Rodoreda dialoga amb la Munro sense cap mena de dubte, que l'Ossipov, que és un autor rus que encara és poc conegut, que té 50 anys, doncs mira, el van publicar i resulta que l'assassí llibreter del llibre Persecució del Toni Sala llegeix Ossipov i declara que no està d'acord amb el personatge del policia. I això és quan dius d'acord. Això sí que és un diàleg, això és un diàleg, no un diàleg que jo m'imagino, és un diàleg que s'està produint. I quan el Toni Sala acull un personatge de l'Ossipov és quan penses, mira, valia la pena de reprendre l'editorial. No? En moments així, no? Sí, en moments totalment, així de brillantor. Escolta'm, o... Digues. No, fes tu. Avancem. Estava pensant, ara mencionaves Bertrana, ens has portat aquí una de les apostes d'aquesta tornada literària al setembre. Què ha passat ara? Perquè Bertrana sembla que hagi tornat a tenir aquesta revifada i se l'hagi reivindicat. Culpables en sou, de fet, en part vosaltres. Mira, culpables uns quants editors, sí. I això és bonic, perquè és quan t'adones que hi ha gent diversa que des de llocs diferents està treballant-la, reivindicant-la i publicant-la, perquè en aquest cas és des d'Enciclopèdia Catalana i Rata fins a Males Herbes, que és una editorial totalment punky i molt recomanable, passant per nosaltres, que som, com qui diu, el... Bueno, no sé què som, és igual. És a dir, són angles molt diferents, i també hi ha una reivindicació que no ve només de la petita pàtria de la Bertrana, que és Girona, sinó que des d'Alacant, des de Madrid, des de llocs diversos hi ha estudioses de la Bertrana. Perquè és una figura fascinant. Fascinant. És una figura fascinant, és una figura que, d'una banda, és d'una consistència intel·lectual i jo diria que social molt gran. És d'aquestes persones que probablement podrien anar de bracet, per exemple, de la Marguerite Duras, en una afirmació que és que, en el fons, pots pensar coses molt diverses i estar en desacord en molts aspectes, però hi ha una cosa que aquesta és sagrada i és fonamental, que és la injustícia social, els desvalguts. I això és una cosa que la Bertrana, la seva vida va ser una vida que va passar per un moment molt lluminós, que és el moment dels grans viatges exòtics, en què una dona educada a Girona va parar en una illa en què el so és com el d'una discoteca i en què la gent va nua i en què hi ha una llibertat de conducta i de les relacions entre homes i dones extraordinària. Aquesta és la part solar, i després l'enxampa, evidentment, la Guerra Civil, l'exili i el franquisme, on va a naufragar tota la seva vida. Ara bé, tu la veus i travessa tot això acceptant, com t'ho diríem, amb els braços oberts, tot el que la vida li porti. I a més, amb aquest Entre dos silencis que tenim just aquí, tu dius que, de fet, és una reedició, ja l'havíeu editat, però creus que ara, dius, tinc la intuïció que funcionarà molt millor que abans. Per Sense què? Cap mena de dubte. Hi ha diversos factors. Un d'ells, per fer-ho molt breu, crec que una de les conseqüències dels últims 10 anys han estat que un públic que estava completament renyit amb la literatura catalana, que considerava que era una mena de conservatori de mòmies, ha descobert que no,
que hi ha unes mòmies d'una vitalitat, d'una riquesa, d'una grandesa i d'un estímul que són espaterrans. I això hi ha redescobriments. I això fa que estiguem oberts. Que de cop i volta penses, no, ja quan em diuen que hi ha una autora dels anys 30 que val la pena, m'ho puc escoltar una mica seriosament. De l'altra, et diria que també, evidentment, hi ha la reconstrucció de la literatura en clau femenina. I això és important, i sense cap mena de dubte, la Bertrana, quan la vam reeditar, perquè vam fer una primera reedició el 2007, però res no va passar. 12 anys més tard, que és un període curt, tens la sensació que hi ha un terreny llaurat. Això vol dir moltes coses. Estem parlant, per exemple, de noms com Caterina Albert, pels que vam fer GB, Víctor Català, que recupereu també, per exemple, més enllà de Solitud, els seus contes, que crec que també han estat molt ben rebuts, parlant de literatura fabulós. Catalana. Ha estat fabulós, i vam començar amb un film, que és l'altra novel·la, és a dir, és una autora que té dues novel·les i pràcticament un centenar de contes. I poesia i teatre, que són també dos registres en què és meravellós. És d'aquests artistes que és igual el que escrigui, val la pena. Si vols, hi ha una densitat de geni. De geni i de llibertat. Densitat de geni i llibertat, és com a concepte. És genial, és que és genial, aquesta dona. I aleshores vam treure un film el 2015 per Sant Jordi, que era com una mena de, com t'ho diria, de botifarra de pagès. No m'he de dir, volem novetats? Doncs mira, us servirem una novel·la de l'any 19, que a més tothom ha trobat que era una merda. Perquè era així. Era així, la crítica literària moment. Havia anat dient de generació en generació que allò era una pasterada, que allò era una cosa populatxera, que no s'aguantava per cap banda. La vam treure i va ser dels més venuts. Dels més venuts en la categoria de llibre de literatura. Sí, evidentment que no competim amb la Pilar Rahola, però però això ja no aspira molt. No ho intentem. Clar, jo estava pensant, per exemple, que pot tenir una escriptura, diguem-ne, molt dura, molt contundent, també. Estava pensant, no sé si allò que deies de dialogar, potser si tindríem com un punt de trobada amb una Eva Baltasar i un Per Magel, que també va ser una aposta vostra en el seu moment, bé, en el seu moment, fa un parell d'anys, i que ha arribat a la seva desena edició, que seria també una de les veus narratives catalanes que més satisfaccions us ha donat contemporàniament. No? Completament. Diguem que al mateix temps es pot dir que estan als antípodes, perquè l'Eva Baltasar treballa amb una llengua que és, però, contemporània, sí, a més de poder. I a més, no només la llengua, sinó que és una obra, però molt radicalment contemporània, és una obra en què l'ombra del passat no hi és present pur. És ben bé una persona, que és a més un individu, tota soleta, si vols, contra les taules del present. En aquest sentit, està molt lluny de la català. Ara bé, tenen una cosa que la comparteixen absolutament i que jo diria que és, em preguntaves pel club, et diria que aquesta és una condició, que és l'autonomia del punt de vista i un cert plaer anar contra el políticament correcte de la teva època. Del això context és molt, que et toca, no? Això és molt la marca de la casa. És a dir, el pensament dominant qüestiona'l. Qüestiona'l. I qüestiona'l des de la literatura, que vol dir que no li respondràs amb teories. Clar. Li respons amb uns personatges que no fan el que s'espera que facin. De fet, Per Magel era la primera part d'una trilogia. Estan, crec, escrites la segona i la tercera part. Tenim data d'edició, ja? El segon, que es diu Boulder, sortirà aquest mes de març. Al març, ja? Al mes de març, i sortirà amb una associació interessant. Sortiran per Sant Jordi l'Eva Baltasar i en principi, la Patti Smith. És a dir, que serà... Déu-n'hi-do, el doblet, no sé si ets malament. Clar, hem de parlar, abans d'acomiadar-te, de, no sé si dir-ne la autora de referència, book insigne del vostre club editor, més enllà de Joan Sales. Clar, tenim Mercè Rodoreda, en els seus 60 anys d'història del club editor, ha estat l'autora que n'ha fet bandera, que l'ha salvat, que l'ha representat millor, perquè, clar, l'heu apostat molt per tot el català. Home, a veure, l'hem represa, tot i que és una autora que no es pot dir que l'hem recuperada, perquè mai s'havia fet malbé la Rodoreda, és a dir, se l'ha treballada sistemàticament. Això és cert, comparativament. El que hem fet, en canvi, crec, la nostra aportació en els últims anys és canviar-la de lloc davant del públic, és a dir, entrar a la casa Rodoreda per uns llibres que són molt més ambivalents, més ombrívols, més inquietants, i que en què realment t'adones que la Rodoreda és una autora que et fa tremolar, no és una autora que t'explica unes històries d'amor en uns jardins del segle XIX. No, és una autora molt inquietant, i és una autora molt fascinant, i és d'aquestes autores que són capaces d'agafar les coses més fosques i, en el fons, més repulsives, i de convertir-les en esplendor per tal que tu les miris, perquè vol que les miris. Quants cops t'has llegit Rodoreda?
a la vida. Bueno, molt. Per això podries fer un programa antic dels folls de Rodoreda. Els folls de Rodoreda. Aquells que van pel món amb algun llibre de la Rodoreda, perquè no poden separar-se del tot d'aquesta obra. Això existeix com a fenomen? Jo començo a conèixer uns quants. Que se'n van sempre a la maleta amb Rodoreda. Si vols que us dic... Sí, això és un pacte. Farem un dia especial folls per Rodoreda. Malalts de Rodoreda. Exacte. Però abans que això passi i abans que t'acomiadem, Maria, ara fem el nostre qüestionàrtic habitual per tancar l'entrevista. Jo llanço una afirmació, unes quantes, i tu molt breument dius àrtic o antàrtic i ho argumentem, d'acord? Primera, àrtic és que sí, àrtic i antàrtic és, que sí, és que no. I antàrtic és que no, si ho donava per fet, però efectivament àrtic no. Som nosaltres, ens positivem. Exacte, jo puc estar més del cantó de la Mafalda. Cert. Però fem-ho així, va, convencionalment. D'acord. La teva editorial, Maria, té les millors vistes de tota la literatura catalana, àrtic o antàrtic. Vistes al Carmel? Vistes a Collserola, al Carmel als teus peus, al cel, les postes. Que era la casa del teu avi, sí, de fet. Sí, és la casa dels meus avis. O sigui, que és aquesta herència meravellosa. Sí, això sí que la editorial veus. Comprada i l'herència és sí, la casa. Sí, sí, sí. Fantàstic. Un dia... Bueno, en realitat no, però jo estic a dintre. Tu estàs a dintre. Un dia ens hi convides. Segur que, segur que té unes vistes per fer un plató allà meravellós. Pots comptar-hi. Següent. A la crítica literària catalana hi ha massa mala llet, àrtic o antàrtic? Ni l'un ni l'altre. Hi ha l'Equador, mala llet mal orientada. D'acord, perquè tu sí que has estat una mica crítica amb la crítica, no? A vegades... Amb el sistema literari, no especialment amb la crítica. I el sistema literari vol dir moltes peces. Vol dir... Universitari, vols dir, vol clar, dir acadèmic... l'escola, l'universitat, els mitjans. La crítica literària, sí, també. Les institucions que organitzen actes culturals. És tot això. I la recepció. La recepció amb el pas del temps, és a dir, com analitzes què diu una obra. I això és importantíssim, perquè clar, aquí és on hem hagut de fer molta feina de treure crosta. Següent, Maria. Ets molt bona explicant rondalles, àrtic o antàrtic? No ho sé. No n'has explicat és pas gaire. Moltíssimes, els meus fills, però és un públic particular. T'ho diré d'una altra manera. Crec que els meus fills troben que més aviat àrtic. Molt bé, doncs això una mica és el que compta, no? Ho feia ton avi i ho fas també tu, això em sembla meravellós. Següent. La teva dansa preferida és el sirtaki, àrtic o antàrtic? Antàrtic. Però vas ballar un sirtaki el dia de l'aniversari dels 60 anys. No és un sirtaki. O una cosa... És un altre ball. Un altre ball. A veure, van mig presentar-ho a sirtaki així com grec. No? Vaig veure molt a mi m'agrada molt ballar. Això sí. Això però sí, no especialment el que vaig ballar. El que vam ballar aquell dia era molt simpàtic, però si em vas triar no és el que no ballaria tota la vida. Però ballar sí, eh? Sí, així en general. Va. Següent. A Barcelona hi ha molt bons centres de formació literària. Àrtic o antàrtic? Què és un centre de formació literària? No ho sé. L'Escola Blum, que ens agrada molt. L'Escola Blum a mi m'agrada molt, però el plural és una mica problemàtic. Quins altres? Clar, no ho sé. L'Escola de l'Ateneu Barcelonès. N'hi hauria d'haver més. Hi hauria d'haver més polítiques culturals. És que és una pregunta que... Mira, si em diguessis a Barcelona s'ensenya molt bé la literatura, la meva resposta seria antàrtic. No. No s'ensenya bé la literatura. Que no vol dir que no hi hagi gent que fa una feina excel·lent. Però, en regla general, trobo que no, que antàrtic. Els centres, és que és tan complex això de centres, perquè segons com tu mires, una llibreria és un centre en què s'ensenya la literatura. Certament, certament. Doncs hi ha llibreries en què el que es fa en literatura és excel·lent. I hi ha biblioteques on es fa molt bona feina. Exactament, exactament. El que sí que és cert és que fa la sensació que hi ha molt de feina per fer encara, que s'ha de demanar molta responsabilitat política i personal, i que el tros de responsabilitat que li toca a la Maria Buigas, que és aquesta formigueta que va fent i va fent i va fent, i va llegint i va llegint i va llegint, no s'atura. Gràcies per compartir-ho tot plegat avui. Gràcies, Maria Buigas. I per molts anys. Ens veiem al Carmel. Ens veiem al Carmel. Un dia, celebrant la vida literària de la ciutat. Sens falta.